Bona nit. L'Ajuntament de Terrassa deixarà de tenir accions de mina pública d'aigües. El consistori ha decidit vendre la seva participació a l'empresa terrassenca. Així s'ha aprovat aquest matí a la Junta de Govern local. Com sempre, a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'equip de govern aprova en solitari els pressupostos municipals per al 2014 en un ple extraordinari celebrat aquest dijous. Finalment, l'oposició ha votat en contra dels comptes municipals per aquest any. Terrassa s'afegeix al manifest de suport als treballadors de la planta de Panricó afectats per un expedient de regulació d'ocupació. L'ERO implica la pèrdua de 234 llocs de treball directes i molts d'indirectes. La Mascarada debuta com a organitzadora del Carnestoltes en substitució de la Societat de l'Embut. L'entitat ha donat a conèixer aquest dijous el cartell guanyador d'aquesta edició. Aquest divendres l'atletisme protagonitza el bloc esportiu i ho fa com no amb la 15a edició de la Mitja Marató de Terrassa. Aquesta tarda ja s'han muntat les primeres cues a la Fira del Corredor, on els atletes retiren els dorsals, demostrant un cop més l'èxit de convocatòria d'aquesta prova. S'espera que més de 3.500 persones participin diumenge tant a la cursa gran com a la Santi Centelles de 5 quilòmetres. Entre els atletes coneixerem la peculiar història d'un terrassenc que intentarà fer els 21 quilòmetres descalç i amb els ulls embenats. I als esports buscarem també l'última hora del Terrassa, que diumenge es vol retrobar amb la victòria davant la Unió Esportiva Figueres. L'any 2016 finalitza la concessió d'abastament d'aigua potable a Terrassa. Llavors, l'Ajuntament haurà de convocar un nou concurs públic per tal de cobrir aquest servei. I davant d'aquesta situació, el consistori vendrà les seves accions de l'actual concessionària, l'empresa terrassenca Mina Pública d'Aigües. L'Ajuntament posa a la venda les accions que té de Mina Pública d'Aigües de Terrassa. Davant la finalització de la concessió del servei d'abastament d'aigua a finals del 2016, el consistori posa a la venda les més de 30.000 accions que té de l'empresa, valorades en 1,4 milions d'euros. D'aquesta manera, s'evita ser accionista d'una empresa que pot optar a un concurs públic convocat pel mateix Ajuntament. Mina és l'empresa concessionària del servei d'abastament i subministrament d'aigua potable a la ciutat, un servei que finalitza el 31 de desembre del 2016. Aleshores, l'Ajuntament haurà de convocar un nou concurs si decideix mantenir la fórmula de gestió. Si es manté aquesta fórmula i el consistori tingués la propietat de les accions, seria alhora l'autoritat que decideix la concessió i accionista d'una de les empreses que liciten pel servei. Els estatuts de la societat contemplen que l'empresa i els seus accionistes tenen preferència a l'hora d'adquirir les accions que ara es posen a la venda. Si accionistes i empresa no volguessin les accions, es pot obrir un procés a tercers a través de licitació pública o amb un informe previ de la Generalitat per un procediment de venda directa. L'Ajuntament compta amb els diners de la venda de les accions per al pressupost d'aquest any. Mina Pública d'Aigües de Terrassa té unes 700.000 accions, el que suposa un valor de capital social de 5,4 milions d'euros. Canviem de tema. L'Ajuntament de Terrassa ha aprovat finalment el pressupost de 2014. Uns comptes consolidats que superen els 196 milions d'euros. Finalment, les xifres han comptat amb l'únic vot favorable de l'equip de govern municipal. L'Ajuntament ha aprovat inicialment el pressupost general de l'Ajuntament per al 2014. Es tracta de 166,6 milions d'euros i uns comptes consolidats de 196,4 milions. En un ple extraordinari celebrat aquest dijous, s'ha aprovat el projecte de comptes presentat per l'equip de govern amb els vots en contra dels dos grups de l'oposició, Convergència, Unió i Partit Popular. El Partit dels Socialistes i Iniciativa per Catalunya Verds, que governen l'Ajuntament, han rebutjat les 20 esmenes presentades pels nacionalistes i les 37 dels populars. Tot plegat en un debat que ha servit per reafirmar les prioritats ideològiques de govern i oposició. El pressupost per aquest any té els serveis a les persones, la dinamització econòmica i el manteniment de la ciutat com a eixos estratègics. Aquest és un pressupost orientat a redistribuir els recursos disponibles per a tres grans prioritats: afavorir a les persones, preservar el benestar i la justícia social. Volem mantenir els serveis que prestem, assegurant-ne l'oferta i la qualitat, i reforçar aquells que considerem bàsics en moments com l'actual,
Educació, serveis socials, habitatge social en són alguns exemples. Lluitar contra l'atur i estimular la promoció i la reactivació de l'activitat econòmica. I un tercer objectiu de manteniment i conservació de la ciutat. Incrementa aquesta despesa social, incrementa la inversió social, enforteix les polítiques d'ocupació i de promoció econòmica. I sobretot amb aspectes de serveis, de manteniment, de millora, d'aquestes petites, micro, a vegades no tan micro, actuacions. És un pressupost que jo crec que intenta sortir del dogmatisme liberal amb el qual ens han marcat i ens han neoliberal, amb el qual ens han marcat i ens han situat tant el pressupost de l'Estat com el pressupost de la Generalitat. L'oposició ha presentat esmenes de la totalitat en les partides destinades a les societats municipals. Convergència i Unió i Partit Popular consideren que es destinen molts recursos a l'estructura de l'Ajuntament i que es podrien gestionar millor, sobretot en societats com la d'habitatge o el parc audiovisual. És un pressupost que entenem que no planteja un cop més les reformes necessàries que en aquest cas necessita doncs, aquesta ciutat. Ens tornem una vegada més amb l'obligació de tornar a aportar cada vegada més subvencions a l'estructura societària, tant a l'explotació com subvencions al capital. Al llarg del mandat nosaltres hem anat oferint determinades solucions, tant en gestió municipal com en l'àmbit societari, i ens tornem a trobar doncs, amb un pressupost on ens presenten o ens plantegen les preteses solucions davant dels mateixos problemes. Que és inassumible en aquests moments doncs, mantenir l'estructura societària municipal de 9 empreses que hi ha a la ciutat, com l'estructura política, que he fet referència, tècnico-política i tot l'organigrama tècnico-polític, que per nosaltres és sobredimensionat. És un pressupost on es materialitza el pla de mandat, que és el seu pla de mandat, i nosaltres vam votar en contra. És un pressupost on es materialitza també l'increment dels tributs municipals, que nosaltres vam votar en contra. És un pressupost amb actuacions que venen ja endegades de mandats anteriors i que nosaltres tampoc compartim. Les esmenes de Convergència i Unió volien millorar el que els nacionalistes consideren un mal funcionament de l'estructura municipal, mentre que les del Partit Popular posaven l'accent en alguns serveis, tal com han proposat en anteriors plens a través de les mocions. L'equip de govern ha estès la mà a introduir algunes propostes coincidents amb les seves prioritats, però n'ha rebutjat d'altres de problemàtiques o ideològiques de cada partit. Malgrat el vot negatiu de l'oposició al projecte de pressupostos per aquest any i els posicionaments divergents, tots els grups han celebrat la col·laboració i el to en què s'ha celebrat el debat. Més coses. Manifest de suport a la plantilla de Panrico a Santa Perpètua. 13 ajuntaments, entre ells Alta Terrassa, han signat avui un document recolzant els empleats. Uns treballadors que, recordem, ja han superat els 100 dies de vaga. Una tretzena d'ajuntaments de la comarca, entre ells el de Terrassa, han signat un manifest de suport als treballadors de la planta de Panrico, afectats per un expedient de regulació d'ocupació. L'ERO implica la pèrdua de 234 llocs de treball directes i molts d'altres indirectes al territori. A la nostra ciutat, aquest expedient deixarà sense feina 7 persones. La signatura del manifest s'ha fet aquest divendres a Santa Perpètua, on està ubicada l'empresa, en un acte convocat pel comitè de vaga de Panrico. Els alcaldes signants consideren que l'aplicació de l'ERO significa a la pràctica la desaparició de la planta. Denuncien el procés pel qual s'ha arribat a aquesta situació i reclamen ajuda a la Generalitat. Creiem que amb aquesta decisió perden els clients, perden els proveïdors, perden els treballadors i treballadores, perdem tots, menys el fons d'inversió propietari Octri, que perd poc, ja que va posar molts pocs diners per comprar Panrico. No necessitem fons d'inversió especulatius, necessitem empresaris amb veritable vocació industrial per tal que el nostre territori continuï sent un referent pel nostre país. Els treballadors han agraït el recolzament rebut fins ara. Han lamentat que no existeixi un calendari de negociació i es mostren oberts a qualsevol trobada. Malgrat les dificultats econòmiques que estan vivint, la plantilla ha defensat la seva unitat. Nosotros queremos aguantar. Y queremos aguantar porque no tenemos elección. Porque el entrar a trabajar significa que nos despiden igual. Si tuviéramos la seguridad que entrando a trabajar no nos despedirían, pues seguramente tomaríamos la decisión de entrar. Pero es que no es así. Es que la empresa lo tiene muy claro que nos van a echar igual.
Els ajuntaments signants al manifest es comprometen a treballar pel manteniment de l'activitat industrial als respectius municipis i defensen un nou model productiu, basat en la indústria responsable i compromès amb la qualitat del treball, que permeti mantenir el pes de l'ocupació industrial al territori i al país. I la propera setmana començaran els primers enderrocs a Can Anglada, uns treballs emmarcats dins les obres d'esponjament d'aquest barri. El projecte preveu enderrocar fins a 6 blocs en mal estat i reallotjar també les famílies afectades. La setmana que ve comença l'esponjament de Can Anglada. S'enderrocarà el bloc 9, el 255 bis del carrer Sant Damià. En aquests moments, els 24 habitatges, la totalitat de l'edifici, ja és propietat de l'Ajuntament i només falta reallotjar uns llogaters. L'empresa Construcciones y Desmonte Rivera Navarra s'ha adjudicat les feines, rebaixant el pressupost en un 30% i escurçant els terminis. Així, finalment, l'enderroc costarà a les arques municipals 80.000 euros i durarà un mes i mig. La majoria dels propietaris de l'immoble han canviat el seu pis vell, taxat entre 37.000 i 45.000 euros, per un altre de la Societat Municipal d'Habitatge, al barri de Torressana. Si la superfície del nou habitatge és superior, s'ha utilitzat la figura de la copropietat. Els metres de més segueixen sent titularitat de l'Ajuntament i ells poden utilitzar-los. A la llarga, evidentment, doncs, que hi ha una copropietat, si ells ho volguessin vendre, doncs, el que haurien de fer és comprar la part, evidentment, doncs, que en aquests moments es queda a l'Ajuntament. És un mecanisme que la llei preveu, que s'havia utilitzat molt poc fins ara i que hem experimentat doncs, amb l'Incasòl. L'hem estat treballant tant amb l'Incasòl com amb l'Ajuntament, jurídicament i tècnicament, i penso doncs, també és una de les innovacions que hem fet amb aquest projecte, que segurament s'exportarà en altres barris d'altres ciutats que l'Incasòl està treballant també en temes de projecció urbanística, d'esponjaments i de reallotjaments de famílies. D'altres propietaris han optat pel mercat privat o pel lloguer. De moment, la primera fase de l'esponjament de Can Anglada compleix el calendari previst. El segon bloc de pisos s'enderrocarà al setembre-octubre i el tercer a mitjans de 2015. La feina feta i l'experiència adquirida amb les expropiacions de la primera finca facilitarà, diu la Bòria, el treball que resta. El pressupost és de 6 milions d'euros repartits al 50% entre l'Ajuntament i la Generalitat. La Bòria remarca la bona sintonia entre les dues administracions per respondre als reptes del complex projecte, de la conjuntura econòmica i de les circumstàncies personals dels veïns. Canviem de tema i els expliquem ara que el passat Nadal es van posar en marxa els casals d'hivern, un servei adreçat a infants i a joves en risc d'exclusió social. La iniciativa, impulsada per l'Ajuntament i amb el suport de diferents entitats de lleure, ha estat un èxit. De fet, va arribar a prop de 400 usuaris. Més de 400 infants i joves repartits en 8 centres d'esplai han participat en la primera edició dels casals d'hivern, organitzats durant les vacances de Nadal i adreçats principalment a infants i joves amb risc d'exclusió social. L'Ajuntament valora positivament aquesta primera edició que buscava oferir un servei de menjador i un espai educatiu, garantint les necessitats bàsiques dels nens durant les vacances escolars. En la línia dels casals que es van posar en marxa durant l'estiu, els d'hivern han comptat amb un pressupost de més de 46.000 euros, 5.000 més dels previstos inicialment a causa de la demanda. Amb la col·laboració de 8 casals distribuïts per tots els barris de la ciutat, 392 infants i joves d'entre 3 i 17 anys i becats pels serveis socials van participar en diverses activitats i propostes educatives i pedagògiques amb servei de menjador inclòs. La iniciativa també ha estat ben valorada pels usuaris que han funcionat amb la coordinació dels serveis municipals i les entitats col·laboradores. L'Ajuntament aplicarà aquest model d'educació en el lleure que va més lluny de la simple cobertura alimentària a futurs projectes i programes i evitar situacions de vulnerabilitat o d'exclusió social infantil. I atenció, si demà volen sortir pels voltants de Can Bogunyà o Can Carbonell. I és que aquest dissabte es farà una batuda de caça de porc senglar en aquesta zona de la ciutat. La Generalitat de Catalunya ha autoritzat l'Ajuntament de Terrassa a fer batudes puntuals amb armes de foc per tal de reduir la població d'aquests animals. La batuda es farà entre 8:15 del matí i 3:00 PM. Anirà a càrrec de caçadors amb llicència i estarà supervisada per tècnics municipals.
Policia, agents rurals, Mossos d'Esquadra i el Seprona s'encarregaran de la seguretat d'aquest operatiu. Com cada dia, temps ara per fer un repàs al més destacat de l'agenda esportiva del cap de setmana. Ho fem, com és habitual, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Bona nit, Òscar. Per fi ha arribat el dia, per fi ha arribat la cita, i avui no podíem obrir d'una altra manera que no fos parlant de la mitja marató Ciutat de Terrassa, que arriba ja aquest diumenge. Sí, i tant. Sempre quan arriben aquestes dates hem d'obrir... I hem anat repassant al llarg de les setmanes, hem anat pormenoritzant tots els detalls de la prova, i arriba una miqueta la traca final, que és aquesta cursa que arriba diumenge. I és que, com diem, està tot a punt per aquesta mitja marató de Terrassa. Més de 3.500 corredors participaran en aquesta 15a edició i també a la 9a cursa Santi Centelles. L'olímpic Nacho Cáceres, guanyador el 2011, és el gran favorit per creuar primer la línia de meta, mentre que Inna Lebedieva, Claudia Beovides i Fàtima El Ouaja opten el triomf en la categoria femenina. Terrassa torna a convertir-se aquest diumenge en un gran circuit atlètic per acollir una nova edició, la 15a, de la mitja marató, un dels esdeveniments esportius més importants de la ciutat. Més de 3.500 corredors es donaran cita per disputar tant la prova de 21 quilòmetres com la 9a cursa Santi Centelles, combinant una vegada més l'atletisme d'elit amb el més popular. En l'apartat purament esportiu, tot sembla indicar que l'olímpic Nacho Cáceres, guanyador de la mitja el 2011, és el principal candidat a la victòria. El corredor català, però, haurà de vigilar de molt a prop l'agarenc Just Societs, que l'any passat es va quedar a les portes del podi, Wotman Battami, vencedor a la mitja de Tarragona. En categoria femenina, Inna Lebedieva, guanyadora de l'any passat, és la gran favorita a repetir victòria, tot i que la basca Claudia Beovides i Fàtima El Ouaja també opten el triomf final. El circuit manté el traçat de l'última edició, tot i que amb petites modificacions a la sortida i a l'arribada en el mateix passeig del 22 de juliol i durant el recorregut. La prova passarà aquest any pel cementiri vell en una aposta per apropar-la a diferents barris de la ciutat. Amb l'objectiu de facilitar l'aparcament als participants que arribin des de fora de Terrassa, l'organització posa a disposició l'antic mercadal del sector Montserrat per estacionar el vehicle. Des d'allà, busos, llançadora portaran els atletes fins a la sortida. Com en edicions anteriors, també es podrà venir gratuïtament en tren gràcies a l'acord entre l'organització i Renfe. Doncs bé, que hi ha ganes que arribi el dia de la cursa és evident si es tenen en compte aquestes imatges. L'associació esportiva Mitja Marató de Terrassa ja ha obert aquesta tarda la Fira del Corredor a l'hotel Don Càndido, on s'han muntat les primeres cues. Molts corredors que participaran tant a la Mitja Marató com a la Santi Centelles s'han apropat per recollir els dorsals, així com els obsequis que l'organització dona als atletes, samarretes tècniques i mitjons, entre d'altres complements esportius. A més, els participants també han pogut donar un cop d'ull als estands de les empreses col·laboradores. La Fira del Corredor romandrà oberta tot el dissabte, des de les 10 del matí fins a les 8 del vespre. En aquest emplaçament s'ha ubicat un punt de recollida d'aliments destinat al banc dels aliments, que també hi serà el mateix dia de la cursa. Doncs bé, entre els participants a la mitja, un curiós atleta de la nostra ciutat que correrà els 21 quilòmetres per primera vegada. Però no de qualsevol manera, ho farà descalç i amb els ulls tapats. Els presentem a Xavi Salvador. Unir les qualitats d'un atleta, d'un mentalista i d'un fakir. Això és el que farà el mag Xavier Salvador, conegut com a Maxi Màgic, a la mitja marató de Terrassa. Pensa recórrer els 21 quilòmetres de la cursa amb els ulls tapats i descalç. És un repte que ha nascut de la seva admiració d'infantesa cap a Bebe Bikila, l'atleta etíop que va guanyar la marató dels Jocs Olímpics de Roma el 1960 i també per superar altres mags. Per què no ho puc fer? Dic, quan hi ha gent com Anthony Blake, que ho va fer amb el cotxe, va fer pocs quilòmetres sense veure, Luis Pardo va també amb la seva Harley 7 quilòmetres sense veure, dic, també, per què no ho faig jo corrents? Ningú ho ha fet, dic, també... però fem l'añadido aquest d'anar descalç. Salvador s'està preparant durant un any, memoritzant el recorregut i sortint de matinada per evitar el trànsit. Palpar el terreny i escoltar els atletes serà la manera de guiar-se pels carrers.
m'ho apunto, surto amb una llibreta i ho tinc tot apuntat, aquí hi ha la vorera aquesta, aquí està l'alcantarilla, aquí està tot, i ho tinc tot, aquí és quan tinc que girar, aquí està aquesta baixada, i és quan sé quin carrer estic, aquí puxo, ho tinc tot memoritzat, que és quan jo vaig, que ho vaig veient. Jo tinc que seguir els passos i la respiració dels altres, que no se m'escapi algú, o referència també dels que van a darrere, i sempre la referència de sentir els passos i la respiració. Diguem que no porto guia, però els corredors seran els meus guies. El principal enemic de Salvador per anar descalç serà el fred i les pedres o vidres que pugui trobar-se pel camí. L'organització li ha donat un temps de 2 hores i mitja per acabar la prova, però espera aconseguir-ho en menys temps. Creuar la línia de meta ja serà un èxit, però ja està pensant en el següent repte. Salvador sap que el que vol fer diumenge no ho ha fet mai ningú, però també està convençut que tothom, amb esforç i dedicació, ho pot fer. Doncs moltíssima sort al Xavi i Salvador, a veure com acaba aquests 21 quilòmetres. Deixem l'atletisme i parlem ara de futbol. Aquest diumenge, a partir de les 5 de la tarda, el Terrassa buscarà davant el Figueres sobreposar-se a l'última derrota i buscar un triomf que redueixi la distància amb la zona de play-off. Mario és l'última baixa en les files agrenques. El Terrassa Futbol Club buscarà aquest diumenge sobreposar-se a la derrota de la passada jornada al camp de la Pobla de Mafumet. Els de Miqui Carrillo reben la Unió Esportiva Figueres, un rival propici per sumar els 3 punts i apropar-se de nou al play-off d'ascens. Ara mateix, la distància que els separa de la quarta posició és de 4 punts. Els empordanesos viuen una situació convulsa. Són 12ens a la classificació, amb 25 punts, fruit dels nombrosos partits que han acabat empatant fins a 10 en total. De fet, en els últims 13 partits porten una victòria, 9 empats i 3 derrotes, unes xifres que fan impossible apropar-se als llocs de play-off, el seu gran objectiu. Això ha comportat un canvi d'entrenador. L'olotí Francesc Argol va substituir la setmana passada Xavi Ponsí. En el seu debut a casa davant la Rapitenca, el Figueres va empatar a un gol. Per aquest partit, Carrillo no acaba de buidar la infermeria. L'última víctima en caure ha estat Mario, un titular indiscutible que en el partit de dimecres contra la selecció catalana amateur es va trencar una costella. També són baixa Montero i Josep Casasalles. Per contra, el tècnic del Terrassa recupera els sancionats Oriol Dot i Gallar, així com Isaac Maldonado, que podria reaparèixer després de moltes setmanes. El partit contra el Figueres serà a les 5 de la tarda i serà dirigit per José Antonio Salas Montoro. Més coses. Aquest cap de setmana arrenca el campionat de Catalunya femení d'hoquei sala. Atlètic, Agara i Club Deportiu Terrassa volen agafar el testimoni del júnior, l'últim guanyador d'aquest títol. Un cap de setmana on també es decidirà el campionat en la categoria masculina. Aquest dissabte arrenca el campionat de Catalunya femení d'hoquei sala, que jugarà en format de lligueta en 4 jornades. No hi ha eliminatòries de semifinals i final i qui sumi més punts s'emportarà el títol. 3 dels 7 equips participants són agarencs, Atlètic, Club Agara i Club Deportiu Terrassa. Els altres 4 són el vigent campió, el júnior, el polo, el Castelldefels i la gran novetat, el Matadepera 88, format per exjugadores d'hoquei. Aquest cap de setmana hi haurà doble jornada per a molts d'aquests equips. L'Atlètic debutarà contra el Castelldefels, l'Agara amb el júnior i el Club Deportiu Terrassa davant del polo. El pavelló de Can Sales i el del Club Agara són els escenaris d'aquesta competició. Al igual que el campionat masculí, tots els equips catalans han renunciat a disputar el campionat d'Espanya, a excepció del Matadepera 88, que hi podria participar. Mentre que aquest diumenge s'inicia la competició femenina, la masculina posa el punt final amb la celebració de la fase final. Aquest dissabte, a Can Sales, es jugaran les semifinals entre Atlètic Club Agara i Polo Vallès. La final serà diumenge a la 1 de la tarda al pavelló de l'Agara. Doncs diumenge sortirem de dubtes de qui és aquest guanyador d'aquest campionat de Catalunya masculí. Dilluns n'informarem d'això, Òscar, i de tot el que hem parlat avui divendres. De la mitja marató i de si el Xavi Salvador, escolta'm, aconsegueix acabar la cursa. Perquè jo això no ho acabo d'entendre. Si ja és difícil córrer 21 quilòmetres, fer-ho... Jo per on vas no tardo 2 hores i mitja, ja t'ho dic jo que no. Bueno, ho veurem tot plegat dilluns. Molt bé. Joan, bon cap de setmana, que vagi bé. Vinga, adéu. Compte enrere per al Carnestoltes 2014, una edició que es celebrarà entre el 27 de febrer i el 5 de març. Aquest dijous s'han presentat el cartell i també la reina de la festa d'aquest any. El 37è Carnestoltes de Terrassa suposarà el debut de la nova entitat organitzadora, La Mascarada, arribat de la històrica Societat de l'Embut. Aquest canvi, però, forçat per un relleu generacional inevitable, no afectarà l'essència de la festa i, de fet, tindrà un to marcadament continuista.
Aquest dijous al vespre, la mascarada ha representat el seu primer sopar, que ha servit per donar a conèixer el cartell. El guanyador d'aquesta edició ha estat el treball presentat per Albert Soriguera, de 29 anys, nascut a Barberà del Vallès, però amb vida a Terrassa. L'autor ha volgut traçar un dibuix senzill i planer amb un toc picant. Hi havia una sèrie de referents que m'agradaven, sobretot del Carnestoltes, que veient també els d'anys anteriors, o sigui, els referents aquests de la picants, de la picaresca, però també sense buscar aquella imatge que potser no és per tots els públics, no? A base de referents i diferents, algun il·lustrador al qual em vaig agafar d'idea, que jugava molt amb aquest punt de dibuixos animats, un tipus d'animació molt infantil, però al mateix temps, o sigui, molt picant. El grup Els Planassencs 19 de Viladecavalls, guanyadors del concurs l'any passat, s'encarreguen de la comparsa oficial inspirada en una de les frases més cèlebres de l'últim any. Es titula Relaxing Cup of Café and Sushi i estarà presidida per la reina del Carnestoltes, Anita Botal. Jo seré la reina, però tindré secretaris. Uns secretaris molt ferms i molt guapos. I després tindré 7 guerrers que es calci Terrassa. Més guapos encara. Més guapos encara. Jo crec que serà important. El 37è Carnestoltes es celebrarà del 27 de febrer al 5 de març. D'altra banda, també destaquem que l'alcalde de Terrassa ha rebut avui la nova junta de la Colla dels Federins, l'Associació de Trabucaires de Terrassa. A la trobada, Jordi Ballart ha estat acompanyat dels regidors Amadeu Aguado i també Almudena Almagro. La nova junta de la Colla ha estat encapçalada pel seu president, Josep Maeso. També ha participat la pupilla trabucaire de Catalunya, Laia Maeso. I és que Terrassa acollirà la trobada del Dia de la Dona Trabucaire. Serà el proper mes de març. Avui, la Junta ha presentat a l'alcalde i als regidors les diferents activitats que s'estan preparant per celebrar aquesta jornada. I nova cita amb el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Aquest diumenge es podrà veure l'obra Clau per a dos sobre l'escenari, l'agrupació teatral avianesa d'Avià. El treball és una comèdia de mals entesos i equívocs on ningú sembla el que realment és. Una divorciada viu en un pis elegant i resol els seus problemes econòmics gràcies a la petita indústria que té muntada. L'obra començarà a les 6 de la tarda a la Sala Crespi. El preu de les localitats és de 10 euros. Moltes gràcies. Què em pot mirar l'ou? Ei, què hi ha? Nicolau! Què hi ha a l'habitació? A l'habitació? Sí, que hi ha a l'habitació. No m'ha semblat que sigui l'Helena. No, ha sortit un moment. Ha anat a tirar una carta. Però jo no he trucat a la granja perquè n'és el meu soci. Deixeu. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.